Aquest pertany a una sèrie de vídeos on volem donar resposta a algunes de les crítiques i dels comentaris que es fan de la programació neurolingüística i del coaching. La crítica que volem tractar avui és aquella que diu que la programació neurolingüística és una pseudociència. Aquesta crítica va de la mà d'una altra que ja hem tractat en un vídeo anterior que diu que la programació neurolingüística no és una ciència. En aquell vídeo vam acceptar la idea de que la programació neurolingüística no és una ciència i explicàvem que per explicar a l'ésser humà, per descriure a l'ésser humà i per millorar la vida de les persones, no només existeix la ciència, sinó que existeixen altres camps de coneixement. Pots veure, pots consultar el vídeo on parlàvem d'això. Les persones que creuen que la programació neurolingüística és una pseudociència estan equivocades. Una pseudociència és una disciplina, és un camp de coneixement que es vol fer passar per científic i no ho és. La programació neurolingüística mai ha volgut fer-se passar per científica, per ciència, mai ha volgut ser una ciència. Una crítica hauria d'estar fonamentada. Una crítica hauria d'estar ben argumentada. Per tant, les persones que ens diuen que la programació neurolingüística és una pseudociència, el que ens estan fent és una pseudocrítica. Des de l'Institut et convidem a que segueixis investigant i qualsevol dubte o comentari que tinguis ens els pots fer arribar. Moltes gràcies i fins molt aviat.